Hola a tots, benvinguts a Aula de Ciències. En aquest vídeo del curs de Química 0 farem una introducció a les propietats periòdiques dels elements químics i al final entendràs què són aquestes propietats i com varien al llarg de la taula periòdica. Doncs bé, per començar definirem les propietats periòdiques. I què són? Doncs bé, són característiques dels elements que canvien de manera previsible quan recorrem un grup o un període de la taula periòdica. Aquestes variacions estan relacionades amb la disposició dels electrons en els àtoms i la seva interacció amb el nucli. Llavors, podem dir que hi ha diversos factors que influeixen a les propietats periòdiques. El primer d'ells és la càrrega nuclear efectiva, que simbolitza amb aquesta ZF. Aquesta el que fa és representar la càrrega positiva neta que experimenta un electró en un àtom polielectrònic. I com més gran sigui aquesta càrrega nuclear efectiva, més gran serà l'atracció del nucli sobre els electrons, cosa que pot afectar a les propietats com, per exemple, la mida de l'àtom. Un altre factor important és l'efecte pantalla o apantallament. Aquest fenomen ocorre perquè els electrons en capes internes bloquegen parcialment l'atracció del nucli cap als electrons de la capa de valència. Això disminueix l'efecte de la càrrega nuclear sobre aquests electrons externs. A més, la capa de valència, que recordem que és el nivell més extern ocupat pels electrons, també influeix. I com més gran sigui el nombre quàntic del nivell de la capa de valència, més gran serà la distància dels seus electrons al nucli. I això afecta a la mida atòmica i a altres propietats. Matemàticament, com podeu veure en l'equació, la càrrega nuclear efectiva és igual a Z menys S, on la Z és el nombre atòmic o càrrega nuclear total i la S representa l'efecte pantalla. Doncs bé, les propietats periòdiques que analitzarem durant els següents vídeos són el radi atòmic, el radi iònic, l'energia d'ionització, l'afinitat electrònica, l'electronegativitat i el caràcter metàl·lic. Doncs totes aquestes propietats varien al llarg de la taula periòdica, proporcionant una base fonamental per entendre el comportament dels elements. Doncs bé, amb aquesta introducció ja tens una idea general de què són les propietats periòdiques i per què són importants. En els pròxims vídeos aprofundirem en cadascuna d'elles per explorar com i per què varien. No t'ho perdis i recorda donar-li al like, compartir i comentar si t'ha agradat el vídeo.